Justicia, la señora Lourdes Suibro. Bona tarda, presidenta. Moltes gràcies. Diputats, diputades, senyor Viñuales, moltes gràcies per la seva interpel·lació i, a més, perquè la fortuna ha volgut que tinguem el conseller d'Economia assegut a les bancades del govern. Per tant, jo crec que aquesta interpel·lació comença amb bon peu i perquè, a més, jo haig de dir, no sé si des de l'època de Guifré Pilós que anem mal finançats, jo crec que des d'abans. Estem d'acord, estem d'acord. Però en tot cas dir-li que efectivament una bona justícia és garantia d'un estat democràtic de dret solvent i a més redunda directament en benefici del progrés social i de la seguretat jurídica, que és molt important. Per tant, tenim entre mans una joia de l'estat del benestar i sovint molt maltractada. Ho haig de dir com a professional de més de 25 anys al jutjat, soc advocada de Xiruca, i ho he vist i ho he patit, com vostè. Però és que, a més, no només pel pressupost de la Generalitat, també sistemàticament pel pressupost de l'Estat. Fixi's que els fons Next Generation no contemplen pràcticament res per justícia, 3 milions d'euros per informatització, afortunadament a Catalunya fem els deures, i la digitalització la tenim superada i anem per la implementació del que és la justícia.cat, però és que, per exemple, per presons, zero. I aquesta és una competència nostra. Ni per eficiència dels edificis. I quan estem parlant de mancances de l'administració de justícia, estem parlant de mancances també d'edificis, però sobretot el que més ens importa, que són les persones a les quals destinem l'eficiència de la justícia. I aquestes persones necessiten, per una banda, funcionaris ben pagats, que facin la seva feina amb tranquil·litat, i necessitem estabilitat a les plantilles, i necessitem també que siguin atesos amb la possibilitat que siguin atesos amb la seva llengua. Perquè això ajuda a fer una justícia molt més propera i una justícia molt més eficient a la resolució del conflicte, que és el que ha d'anar destinada. I tenim molts reptes. Com li deia, més de 25 anys d'exercici de la professió ens fan veure quins són els forats negres de la nostra administració de justícia i fa molts anys que estan així. Per tant, prova inequívoca que el sistema ha estat secularment infrafinançat. Una elevada taxa de temporalitat. Vostè, és que molta de la intervenció que ha dit vostè hi puc estar d'acord. I també celebro que bona part de la compareixença d'aquesta consellera l'hagi fet seva, no? Perquè hi haurà temes que veurà que són els mateixos que vaig dir en el seu moment a la compareixença. Com deia, elevada taxa de temporalitat dels funcionaris, un 51,29% d'interinitat. Sí que és veritat que ara incorporarem 1.845 noves incorporacions que obeeixen a les oposicions dels anys 17 i de l'any 18. I ara hem demanat poder ofertar 757 places més d'oferta pública per reduir la interinitat. Però això ens interpel·la a tots, interpel·la a l'administració de justícia en general i interpel·la a l'administració de justícia de Catalunya també en particular. I aquí tenim feina a fer plegats i crec que la podem fer. Un altre dels problemes que tenim, li deia, és les casos del català a la justícia. Això el que fa és que aquesta justícia que volem propera i que volem que sigui al servei del ciutadà, quan només dicta un 7,4% de les seves sentències en català, el que fa és donar un clar senyal que la justícia no és igual per a tothom. Perquè si la fas en una llengua o la fas en una altra, hi ha el sentiment que l'èxit del procés pot ser un o pot ser un altre. I fem moltes coses des de l'administració de Catalunya, des del Departament de Justícia de Catalunya. Tenim eines per traduir documents. Tenim assessorament lingüístic, tenim un portal jurídic, lex.cat, on oferim la llengua catalana i la legislació estatal traduïda, la legislació més rellevant. Oferim als jutges i a tot el personal de l'administració de justícia cursos de llengua catalana, cursos de llenguatge jurídic. Fem un mòdul pràctic de treball en català. Tenim convenis vigents amb els col·legis d'advocats, vostè ho sap, amb el servei de justícia gratuïta. També tenim convenis amb Plataforma per la Llengua i ara estem treballant amb els col·legis d'advocats i un conjunt d'entitats molt més ampli, el portal compendium.cat, que és un catàleg bibliogràfic que reunirà més de 300 recursos lingüístics en català. Però no n'hi ha prou. El que volem fer des de l'administració, des del Departament de Justícia, és fer una campanya que ja hem començat, que se'n diu Fes Justícia al Català, de manera que intentem incidir en els professionals de l'administració de justícia, també els advocats, també els procuradors, que els documents que entrin a les administracions, que entrin als jutjats, ho siguin en català, perquè difícilment sortirà un document en català si el que entra és en castellà. I hem de fer sortir inèrcies diferents, hem de sortir de la zona de confort i per això el que volem és treballar amb les universitats,
amb les escoles de pràctica jurídica perquè el català sigui vist com una llengua propera i com una llengua al servei de l'administració de justícia. I voldríem tenir-los, que de fet els tenim, com va demostrar el seu vot, el del seu grup, en el debat de política general, a demanar i exigir, diria jo, que el català sigui un requisit a l'hora de poder optar a l'administració de justícia a Catalunya, que menys. Ara és un mèrit i és evident que és de totes insuficient. I quan parlem de jutges en català, jutges catalans, estem referint-nos exactament al mateix que vostè diu. Vostè li ha dit la paraula que m'ha agradat molt, congestió. Sí, senyor, tenim un problema de congestió als nostres jutjats. I sap per què és això moltes vegades? Això és perquè sovint jutges que venen a exercir a Catalunya, a la primera que poden, se'n van. Marxen de Catalunya i deixen els jutjats vacants durant 3 o 4 mesos, que és el temps que es triga a cobrir una plaça. Això què vol dir? Pendència d'assumptes a les taules dels jutjats, i això vol dir mala justícia al servei del ciutadà. Vostè diu, facis mirar per què som tan poc atractius les oposicions de jutges o de lletrats de l'administració de justícia. Doncs miri, potser alguna cosa hi té a veure a que està vista com una administració poc, diguéssim, o si més no ho diu com diu el Greco, no? Amb molts ajustos democràtics per fer. I l'informe Greco ho recorda cada any a l'estat espanyol que ha de fer un informe, l'informe Greco el que fa és retratar l'estat espanyol quan diu que no es nomenen com s'haurien de nomenar els jutges de les altes instàncies o que, per exemple, la Fiscalia no és sa que democràticament pengi del govern. Això vol dir que és una justícia que es percep polititzada. I això no ens ho podem permetre. I aquí hi ha una gran responsabilitat de l'estat espanyol i això ho veiem cada dia. Per tant, potser un dels motius pels quals no s'oposita prou a Catalunya és també perquè no hi ha el prestigi que hi hauria d'haver a l'hora de poder veure l'administració de justícia com plenament transparent, com plenament complint la funció de separació de poders. I el que volem, com li deia la compareixença, per intentar-ho revertir, doncs això, fomentar vocacions de jutges i de lletrats. Malgrat tot, hem de poder posar sobre la taula que opositar a l'administració de justícia és un servei clar al ciutadà. Un servei que persegueix apropar la justícia al ciutadà de Catalunya. I si la lògica fa pensar que si els jutges i fiscals o lletrats de l'administració de justícia són catalans, difícilment marxaran. Per tant, fa pensar la lògica que la congestió disminuirà, perquè res fa pensar que un jutge de Catalunya marxi a exercir en un altre espai, en un altre àmbit de l'estat espanyol. Només per això ja valdria la pena aquestes beques que implementarem, de fet, i busquem diferents fórmules perquè siguin eficients, perquè, com vostè ha dit, opositar no ha de ser un privilegi d'uns pocs. Opositar ha de poder ser un privilegi, si ho diem així, que hi puguin accedir la major part de la ciutadania que tingui ganes i que tingui una capacitació per poder-ho fer. I en això estem treballant. Parlem de digitalització. La digitalització bàsica i important, li recordo, només 3 milions d'euros dels fons Next Generation destinats a la implementació de la modernització, tal com l'entén l'estat espanyol. Per tant, tot el que hem fet ho hem fet a pulmó. I necessàriament ho haurem de seguir fent a pulmó, perquè l'empara és poca. I tot i així tenim uns òrgans judicials que només queda implementar la justícia.cat en l'àmbit penal. Fet que començarem a fer ja l'any que ve. Amb esforços, com els que es fan a Tortosa, on ja s'ha implementat la nova oficina judicial, on ja hi ha serveis comuns pels operadors jurídics dels jutjats de Tortosa i com portem 23 partits judicials on ja s'ha implantat la nova oficina judicial. O quan podem implementar bones pràctiques d'agilitat, per exemple, els jutjats de la Bisbal de l'Empordà, que des d'aquí vull aprofitar a tots els funcionaris que hi treballen per felicitar-los. Per tant, tot això ho estem fent malgrat els magres recursos, malgrat la manca de suport que tenim de l'administració espanyola. I quan parla del que són els equipaments, sí, recordar-li que necessitem molts més jutjats dels que tenim. Però no en podem crear més. Malgrat tot, hem creat 10 noves oficines judicials enguany. Unitats judicials, perdó, enguany, l'any 21, a Catalunya. Però és que necessito que ens ajudin a poder reclamar aquests 6,2 milions d'euros que encara no ens han abonat per part de l'Estat i que li vaig dir a la compareixença, esperem que si hi ha també pressupostos a l'Estat espanyol, que sembla que ara els socis de govern s'han posat d'acord en què n'hi hagi, doncs puguin servir per donar-nos aquests 6,2 milions d'euros. O bé que ens puguin abonar les taxes judicials que estan previstes perquè es donin a la justícia gratuïta, a la justícia que fan més de 400.000 advocats i procuradors al nostre país. Per tant, un servei de proximitat, un servei de justícia social i un servei que el que volem fer és millorar el seu abonament
la seva compensació, incrementant en un 2% enguany les remuneracions d'advocats del torn d'ofici. I molts altres equipaments, com els de Lleida, com els de Vic, com els de Martorell, a la rèplica podrem parlar. Però, malgrat els recursos són els que són, els expremem tant com podem perquè ens mou el servei a la ciutadania, ens mou el servei de proximitat i estic segura, senyor Viñuales, que el tindrem al costat per fer una justícia millor, com ho demostra el fet que ha fet aquesta interpel·lació i hem tingut l'oportunitat de parlar-ne. Moltes gràcies.